Martí-Roca, de Castelló de la Plana Alta, País Valencià. El camí ens agermana i fa créixer, a dins del nostre cor, la consciència de ser País Valencià. Des d'ací dalt, del turó del Castellvell, vos convide a tots i a totes a participar del nostre camí, a fer camí, a fer-vos socis i sòcies i a fer créixer aquesta llavor que ben segur en molts anys donarà fruits molt bons i bonics. Gràcies, vos esperem.